allò amb les festes d'altura, i ja sabeu que cada any doncs, una de les sorpreses que intentem guardar i que intentem fer doncs, la presentació a davant de tots vosaltres és el tema del pregoner. Hi han hagut diverses opcions que hem estat mirant, però ens semblava clar que aquest any, i ja ho teníem previst d'abans, que aquest any necessitàvem o teníem l'opció de tenir un pregoner de luxe en la figura del senyor Manel Faus, notari de la ciutat d'Olot durant més de 40 anys, persona en la que tots hem anat a demanar-li consell, que tots li estem agraït doncs, pel magnífic tracte personal que sempre ha tingut professionalment, i jo crec que també està bé la idea aquesta de després de fer pregons molt festius i molt lúdics i de colles, o l'any passat doncs amb Òmnium, un festiu més amb un cert caire polític que li varen donar-li, doncs d'aquest any tornem a un pregó, jo entenc que molt més culte, a un pregó que també reconeix una mica doncs la figura d'una persona, d'un olotí que ha estat treballant per tots nosaltres. Clar, m'ha posat molt difícil en tot el que ha dit. Jo no sé si el faré seriós, el faré culte o com el faré. Però bueno, si se se'm demana, evidentment jo accepto, perquè la ciutat d'Olot a mi m'ho ha donat tot, que menys que retornar-li uns minutets a anunciar les festes. Ho faré amb molta il·lusió i agraeixo molt l'atenció, de veritat. Com s'ha de fer un pregó? Pues no ho sé. Alguna cosa diré. Molt bé, si ho esperem tot. Alguna cosa diré. I a més, jo n'estic convençut que la dirà molt ben dita. No, jo sí que li puc avançar que potser la idea és la visió que he tingut durant 40 anys d'aquesta ciutat des de la perspectiva d'un notari que es pot dir que ha agafat a dues generacions, pràcticament. Pensin que tots els que a l'any 74, 73 no havien nascut, jo ja feia de notari a Olot. Per tant, tinc una visió de la ciutat, de la seva evolució, pues, no sé, penso que potser parlaré una mica d'això. I el problema és que una gran part dels que estan aquí no havien nascut. No, la majoria no havien ni nascut, no? Clar. I una gran part dels que estan aquí no havien nascut. Tu veus ara, amb una perspectiva de com ha canviat la ciutat, no sé, alguna cosa direm. Si agrada bé, i si no, pues que no me'n tornin encara a una altra. Segur que estarà molt bé. Bé, un servidor era fill d'un enginyer industrial, que alhora era fill d'un notari. Josep Faus i Condomines va ser notari de Guissona durant 40 anys, jo sóc el seu net. Per raons de feina, el meu pare va treballar a Saragossa, jo vaig néixer a Saragossa, sent el cinquè de 8 germans, com dic sempre, per demostrar, i això és una petulància, que no hi ha quinto malo. Vaig estudiar a la Universitat de Saragossa, vaig fer les oposicions a notari i vaig ingressar per una notaria de la província d'Osca en l'any 1969. Vaig fer oposicions per a notari, per venir a Olot, o sigui, ja sent notari, vaig tenir la broma de encara competir amb altres notaris. Olot era, i això ho deia en l'entrevista a la comarca, l'única notaria catalana que va sortir en l'oposició de l'any 69. Ja ets notari i, a més, pots, si vols pujar de categoria, fer unes oposicions molt divertides també. I vaig ingressar a Olot i me'n recordo que plovia i va estar plovent el març i l'abril i el maig i el juny, i jo pensava, hi ha un dimoni, estàs ficat en aquesta ciutat. La meva dona és aragonesa i amb 40 anys mai m'ha demanat marxar d'Olot. L'única notaria de Catalunya que havia era Olot. Per exemple, sortia a Olot, sortia a Tudela, sortia a Don Benito, sortia a Villarreal, sortia a Tarifa, a Sarri, a Galícia. Doncs, tu demanes, fas suposicions, i si guanyes, per puntuació, doncs jo vaig triar el primer a Olot i vaig poder venir a Olot. I Olot havia passat amb Vespa, als 18 anys, en ruta cap a la Catalunya del Canigó i de Prades. Vaig parar a la Rodona, que recordo el bar de la Rodona, on vaig fer... Anava amb la Vespa, els meus pares, perquè no hi ha tants fills, jo anava amb Vespa, i el meu pare anava, i altres germans anaven amb un 600, i no sé, vam fer aquesta ruta de Prats i de Molló, i d'aquí vam saltar cap aquí, no? Llavors, Olot era l'única notaria. Llavors, quin és el sistema teòric? Tu ets notari, que diem, de tercera classe, que és el que entra en un poblet, posem-hi Camprodon, a Mer, per arribar a una plaça de segona classe, que és Olot, que són poblacions fins a 100.000 habitants, doncs
béns per antiguitat o per una oposició restringida dintre del cos de notaris. I la lògica és que quan tu ja has fet l'oposició per venir a Olot, a les dos anys que hi ha oposicions, als dos anys, tornes a fer oposició i assaltes Barcelona ciutat, que era, diguéssim, la fita que tot notari català té, no? Poder ser notari de Barcelona, és el més gran que hi ha. Poder fer escritures amb el president de la Generalitat i amb el supermilionari de la ciutat. Però clar, Olot té un problema, que enganxa. Jo recordo quan portava jo puc estar dues hores parlant amb la premsa. Quan ja portava dos anys a Olot, va sortir una plaça d'Igualada. Sols d'Igualada els enfada molt quan s'ho dic. Que era millor plaça que Olot, perquè també a Olot es pensen que és la millor noteria del món, no? Hi ha altres noteries bones, no? I vaig anar a veure Igualada, per anar a veure els companys d'allà. I recordo que quan anava amb el cotxe, les havies de passar per Barcelona, i vaig arribar per la carretera a Igualada, abans d'entrar a la ciutat, vaig veure allò i vaig dir, això és molt lleig. I jo, aquí no vinc, és un secarral, és una terra. Aquí no hi ha arbres, aquí no hi ha alzines, aquí no hi ha bosc, aquí no hi ha prats. És que a Olot jo surto de casa i ja tinc la Moixina, o ja tinc Sant Roc, la Font. I vaig girar el cotxe i vaig tornar a Olot. Algú dubte de que el pregó serà magnífic i que ens emocionarà? No hi ha cap mena de dubte, no, només de sentir el senyor Ferrer. Clar, i analitzes i dius... Perquè dintre del cos notarial sóc el que té una vida professional més curta. Tu agafes qualsevol notari, ha tingut 3, 4 places, 5 places. Però estar-se 40 anys a una població de, 20, de 25 a 30 més que no es coneix en els anals de la història, no entén ningú. Què ha fet aquest senyor? 40 anys solo. No és lo normal d'un notari, però és que Olot és una delícia. És que la gent d'aquí no se'n donen compte de la qualitat de vida, no es donen compte de la llibertat i de la independència. Ningú es fica amb l'altre, no t'estan controlant ara si arribes a casa a les 10 o a les 12. Pots entrar en 2.000 institucions i associacions de la ciutat, que és una meravella. T'agrada els escacs? Tens una. Vols els grills? Tindràs també una associació del camp del grill. Vols, t'agrada la pilota? T'agrada el patinatge? T'agrada una cosa cultural? Tens catòlic. És que pots associar-te el que vulguis. I la gent no se'n dona compte quan has viscut a altres llocs. Jo, per exemple, vaig estar 4 anys a Osca, ciutat visquent, m'agradava molt. Inclús pensa Olot, que és segona, i potser no m'importarà anar a Osca, que és primera, capital de primera. Com a pas per després saltar a Barcelona, perquè Barcelona es tardava més, no? En canvi, aquí tu t'has pogut, dintre de la ciutat, entrar a les teves institucions, estic a Integra, estic a la cooperativa La Fageda, estic al Rotary, estic on vull i me demanen, i no puc arribar a tot el que te demanen. Però el nivell de vida, menys la pluja, això sí que... Però quan no plou... Olot és una meravella. I els que no són d'Olot, s'ho perden. Molt bé. I com jo no estic obligat, no he estat obligat, ni ara mateix estic obligat a gastar. Jo no tenia més que firmar una instància. Hi ha uns gestors que viuen, a Madrid, viuen dels notaris que van concursant perquè envies la instància i et cobren cada vegada per tramitar. Jo els he arruïnat, jo no li he donat feina mai. No he firmat mai cap instància, ni cap pòlissa.